Hola, molt bona vesprada. Si sí, estem un dia més en el test de magazine Telesafor i ja saben, de què anem a parlar? Doncs de la Setmana Santa de Gandia. Que anem a recordar eh, que en guany eh, s'ha ja, lliurat ja tots els documents eh, per a que aquesta festa, la Setmana Santa de Gandia, aquesta celebració siga declarada d'interès turístic nacional. Eh, s'ha replegat bona bueno, cosa de documentació eh, que s'ha aportat a Turisme, Comunitat Valenciana i des d'ací s'enviarà al Ministeri per a que definitivament aprova esa declaració que suposarà unes pentó gran per a la Setmana Santa de Gandia. Com a celebració religiosa, eh, també com a atractiu turístic, perquè cada vegada és més la gent que ve a Gandia per a disfrutar de la Setmana Santa, eh, que té motius per a disfrutar. I avui anem a conèixer una altra de les 18 germandats eh, que estan passant per aquí, per el test de a Atlesaport. En concret, anem a parlar de la germandat de la Santa Cena Viviente. I amb nosaltres la seva cambrera, Carmen Nogueres. Carmen, molt bona vesprada. Desperada. Arribes al micro i així la sentirem bé. Per cert, que estàvem parlant cambrera des de ja fa uns anys. Molt, molt uns deu anys. 10 anys Ara parlarem un poc d'aquesta experiència. I acompanyant a Carmen com a, com a cambrera, eh, el germà major, Jordi Pérez. Jordi, bona vesprada. Bona vesprada. Eh, bueno, comentàvem eh, de la Santa Cena Viviente. Sí. Eh, parlem d'una germandat, eh, supose que... Des de quan, Jordi, en la germandat, per exemple? Des de... jo, mm -hmm. pues des de fa 20 anys. Des de fa 20 anys, per tant, ja sí. eh, ho, portes en la, ho portes en la sang, sí. no? Eh, I en el cas de Carmen Nogueres, eh, clar, jo pensava que les cambreres eh, anaven canviant cada any, però clar, abans de començar l'entrevista, li comentava a Carmen que diu que sí, no, això és allò habitual, però clar, com a ella li agrada tant, y ningú eh diu pues chica, mmm canviar cambiarte, pues no, pues ella aguanta. Arrime el, el micrófono eh y vostè, per vostè continua com a cambrera, s'ha vol dir que està satisfeta i li agrada a vostè. Me agrada molt. Mm -hmm. És un acte que me agrada molt i ser de cambrera i però tinc que te una cosa. Diga, diga. Anguanya és any. anya. Ja. L'última anya en guanya. Eh per decisió pròpia de per propia. Per tant, serà un any especial, no, Carmen? No, pues sí, per mi sí, la veritat, <laughs> perquè ja porta molts anys de... Um, um, i sí, i ja nota ja un poquet cansaeta, perquè ja soc majoreta. Sí. <laughs> I em trobo un poquet cansaeta, però a mi m'agrada molt. Mm -hmm. Per tant, ara sí, més motiu per a viure encara amb més passió i més emoció la... cadascun dels actes. Però jo he de, de madrina, però me'n vaig a la presó, <laughs> vestida de cappuccino. Són pues, de so cuir Sí, a, jo a seguir. Jo he fet actes, però ja com un cofrad. Mm -hmm. eh, estàvem parlant, eh, anem a parlar un poc de particularitats de la Jordi, de particularitats de, la, de Santa Cena Viviente. Eh, és una germandat que està inscrita a la parròquia de Santana, en el districte del, de Senom, de Santana, i és Es el único paso, parlant de particularidades, el único paso, Jordi, que está representado por, por personas y no por esculturas o grupos sí. escultóricos. Sí, la verdad que sí, es el único que nosotros sabemos que esté documentado en toda España y en toda la comunidad valenciana. Es el único que hay que es viviente. Ajá. Claro, y eso es una particularidad que sois conscientes de, de que llama la atención, ¿no? El hecho, cuando la gente está viendo la, la, el acto procesional, la procesión, eh, cuando ve esa representación eh, protagonizada por personas, llama la atención. Sí, la verdad que sí, que cada año que salimos, yo cuando no era hermano mayor, que salía de como un cofre además, uh -huh. eh, siempre escuchas la frase de los niños. Y de las personas mayores también, que son de Gandía o, o visitantes, que dicen, mira, si son personas de verdad. Sí. Y nos llama esa, claro, a nosotros nos llama la atención. Sí, pues, efectivamente, claro. Y la pregunta que, que nos hacemos o que se hacen todos cuando ven, dice... ¿Y eh, cómo aguantan? Eh, sí, quietos durante quietos. toda la procesión es un gran esfuerzo. Sí, sí. Son cosies, ¿no? En la sí. hermandad. No, no parpadechen ni ves. Es miren el cine y toda la vista está acabando. Arribes el micrófono, aparte, porque si eh, no. No, deja que ni parpadechen, ¿no? Arribes, arribes, no tenga para el micrófono, que no mosega. <laughs> no, Ni parpadechen, <laughs> ¿no? Ni no parpadechen, ¿eh? Jo vaig mm. darrere perquè al ser la madrina vaig darrere i es mire i faig, és que ni, és que ni respiren, ni s'hi mm. Van Clar. molt bé i tal de la carrossa. I ves que satisfets. Parlant de particularitats, continuem, perquè tot això està replegat així en esta guia eh, de processons. Eh, organiseu el diumenge de Rams una processó de palmes eh, que és prèvia a la general en la qual participeu, sí. no? Sí, fem... Hacemos allí en el barri de Santana a les nueve quart Desde la subidita al Calvario hacia la ermita, desde ahí hacemos la bendición de palmas y ramos y a continuación desde ahí, a modo procesión, mm. llegamos a la parroquia de Santana. Ajá. Y una vez llegamos allí, ya continuamos con la misa. Mm. Y una vez ya se acaba la misa, ya nos vamos directamente a... ...a la Plaza Escoles los pies. Claro, eh, por la tarde está esa vía crucis... Eh, ...vía crucis sí, que también ...y por es... la tarde hacemos el vía crucis... Uh -huh. ...viviente allí en el barrio... ...o sea que mm, son particularidades de vuestra... ...de vuestra sí. hermandad... son que lo... Son, ...es que primero se fundó... ...primero se fundó el vía crucis... ...en el año 1976 y uh -huh. ...y al año siguiente ya saliendo... ...y se fundó nuestra hermandad... La hermandad de la Santa Cena viviente. Uh -huh. eh, luego también el miércoles santo eh, se celebra una, un vía crucis por el Calvario de la Ermita. El Jueves santo, la procesión del amor fraterno. Particulares también, ¿También? de vuestra hermandad. Sí. Lo que en la procesión del Jueves santo, antes de. Este año es el segundo año que salimos por el centro histórico uh -huh. de Gandía. ¿El segundo año? El segundo año, uh -huh. gracias a la Junta Mayor. Porque antes lo salíamos, pero salíamos por, por allí, por el barrio de Santana, y íbamos a la Plaza Elíptica y acabábamos en el museo, sí. en el museo de la Semana Santa. Sí. Bueno, eh, para la Semana Santa eh, de Gandía, ¿cuáns cuáns eh, años? Eh, como a Cambrera, pero participante de la Semana Santa, Carmen, de Gandía. Uy, no no, no pude ir ni ¿no? cuando va a fundar el par de les dones. Uh -huh. pràcticament. Quan va fundar el Parc de les Dones, que entonces van entre i les dones, estic jo dins del Parc de... de... Perdona, però que estic... Però vostè, en vostè, en vostè haurà, vist, haurà, haurà testic tè, de primera fila de com ha evolucionat la Setmana Santa eh, i el futur està assegurat perquè vostè haurà vist any rere any que gent jove, ha sigut el cas de, de Jordi, i gent sí. encara més jove, que van sumant-se no, a la celebració de la Setmana Santa. Cada de... any de... més. N'hi ha, n'hi ha. Supongo que nosaltres tenim un dia de... que és... Quin dia és quan posem les medalles? En un any el dia... Sí, el del dia de la imposició d'insignes. Sí, sí, la imposició d'insígnies. Que s'apunten, sí. i volen ser, i entonces posem les insígnies allà en l'Eglésia, mm la, uh -huh. la missa que fem. Que cada any van a... a... N'hi més persones per dir-ho. Perdón. Eso van a señalar. Es, es señal. que ya ya esté en la recta final de posar ya al punto final, pero yo podría hacer eh, referencia a esos dos textos eh, que se inclauen en el pasio, eh, Jordi. Eh, uno nos habla, el título es Una Misa del Gallo que comienza en la calle. Sí, sí. la Misa del Gallo, nosotros hemos escuchado a gente que es de Gandía. Que, bueno, que en el centro sí. y nos, nos comentó que, claro, que vino el año pasado allí a Santana a ver la misa. Y es una pa particularidad que tenemos nosotros, uh -huh. porque eso en el centro de Gandía, pues las otras parroquias de Gandía no se hace. No se hace. Yo voy a leer de aquí eh, el, el texto, pues vale la pena. Eh, Leerlo todo completamente, eh, pero textualmente dice: Los cofrades que están en la calle con la puerta de la iglesia cerrada llaman con dos golpes fuertes. Momento en que se abren las puertas desde el interior y entonan el siguiente villancico al tiempo que tocan instrumentos típicos navideños. Y el villancico dice: Todos los años venimos a cantar por este tiempo. Dios bendiga a la posada y a todos los que están dentro de la sacristía. Sale el sacerdote revestido a darle las buenas Pascuas al niño recién nacido. Y sigue una particularidad. Sí. Y ya por último también hay otro texto eh, que está bajo el título de yo, yo soy el pan vivo que ha bajado del cielo. El que coma de este pan vivirá para siempre. Este texto que nos sí, aporta. Este texto nos aporta pues que este año, bueno, este año pasado <laughs> eh, sí. perdimos por desgracia a dos miembros fundadores de nuestra hermandad. Mm. Y, un uno, y uno de ellos también fue presidente de nuestro, el primer presidente de nuestra hermandad mm. durante 14 años. Un homenaje que, un les, homenaje que les hacemos. Merecido. Jordi Carmen, póngeme el punto y final. Muchas gracias por estar a nosotros en este Test de Magazine y a disfrutar de la Semana Santa. Gracias. Y a disfrutar de este último año como cabrera, Carmen. haré todo lo posible para disfrutar. Venga, adeu. Vale. Eh, I nosaltres posem el punt i seguit a aquest temps de magazín perquè és el torn d'una altra de les germandats de la Setmana Santa de Gandia. seguim en la segona part del test de Magazine a Telesafor, dedicat un dia més. Ja sabem, fins al dia 12 anem a parlar de les germandats, de les 18 germandats de la Setmana Santa de Gandia. I ara és el torn de parlar de la germandat de l'oració de Jesús en l'hort. Ja sabem, la Setmana Santa, eh, que la seva història, costums, tradicions, estan replegades en aquesta revista, la revista oficial de la Setmana Santa de Gandia, El Pasio. Però anem a sentar-nos en eh, la germandat d'oració de Jesús en l'hort. I amb nosaltres el un dels seus directius, Paco Alminyana. Paco, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, ja s'acosta la Setmana Santa, suposa que com a membre de la Setmana Santa, de la germandat de, de l'oració de Jesús en l'Hort, ganes de que, de que arriben els dies grans, que comencen ja el dia 12? Ganes de, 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 que s'has comencen els dies i respecte el temps com, com el que està fent per a poder sí. processionar un, un any més darrere de la de, de, de nostra imatge, no? Sí. Mm. sí. Perquè anem a parlar de la germandat, eh, una imatge un tan particular eh, perquè ahí tenim esa, ese, esa olivera natural, a més, que forma part de, de l'imatge. I anem a parlar curiosament que potser tal vegada la gent no sap eh, que això de l'hort s'agafa literal. La Germandat té un hort... Literal, des de fa uns anys la Germandat és propietat de la propera Germandat, adquirir un Nord, d'Oliveres, com no, uh -huh. on pues, tots els anys passem allí, a, a, anem a collir les olives, a fer oli, que repartim entre eh, e tots els cofrares, i, e, i sí, ahí, pues, un, un punt de reunió, on quan s'acaba una de les activitats que fem, quan acabem les processons, és a passar allí pues, el dia de, de, un dia de paella, passem allà, almorzem, plantem oliveres per a... Sí. Sí. Sí, sí. Eh, I clar, d'ahí es esa olivera o part de l'olivera que forma part de la imatge eh, que dona cobijo la, al Cris i a, a l'Àngel. Sí, de ahí de l i que ens costa que és comentari de la gent, el sí. volem quina olivera trauran i com ho faran. Sí, sí. Uh -huh. Un tret particular de la, de la Germandat. Sí, perquè Normalment demanàvem permís per a poder agafar les olives i ara doncs, des de, de fa un temps que l'olivera que podem lluir doncs, pot ser el nostre propi hort. Sí. Mm -hmm. eh, des de quan, Paco, estàs en la germandat de, de l'oració de, de, de Jesús en l'hort? Per lo que em diuen, quasi des que vaig nascer. <laughs> des de que vaig nascer, no tenies ni cara consciència. Eh, eh, clar, eh, jo no sé si el venia de família, sí, de clara. tradició... Sí, clar, això passa de tradicions, com en tots els llocs, Pues Tenim en compte que pues, la nostra germandat, pues, igual que la majoria, es sustenta de cinc, sis, set famílies tradicionals que ve des de... s'ha passat no?, des de no mon pare, sinó no, ja m'abuelo. Són cinc o sis famílies les que sí. Pues, van ser germans majors en la seva època i anar sí. passant de pares a fills. Uh -huh. Això és el que diem, és també una particularitat de la Setmana Santa, també el fet de passar de generació en generació. Eh, parlant de l'oració de Jesús el Lord, eh, és una germandat escrita a la col·legiata de, de Santa Maria, en Gandia. Eh, la imatge del Crist és la més antiga de les que processonen avui en dia en la ciutat i s'atribuís a l'escola de Salcillo. Suposo que eh, tota una satisfacció... Sí. És en... un orgull per a nosaltres comptar en aquesta imatge no? i a més poder-la exhibir al públic en el Palau on tenim la, pues, la, la capella on es pot visitar al llarg de tot l'any i que procureix que estigui acompanyada com no d'algun tros d'olivera natural. No? Mm -hmm. Sempre olivera natural. Sí. Això no falla. <laughs> Eh, parlem de més eh, important, recordar que es pot visitar durant tot l'any en aquesta seu canònica, com és la, la col·legiata de, de Santa Maria. Eh, la processó eh, particular de la Germandat, parlem d'ella, perquè té lloc el dilluns sant, no? Sí, el dilluns sant fem el recorregut el que és per al centre de la ciutat, arrencant de la col·legiata, no? buscant el que és el palau, el passeig, tornant un poc per, per Sant Francesc de Borxo per a morir a travegar l'entrada principal, principal, mm -hmm. però que nosaltres la tenim com a de darrere del, sí. de la col·legiata. Sí. Mm -hmm. En fem un toc d'oració i especialment la banda de tambors i cornetes, que és pròpia també de la germandat, on també estem molt satisfets del seu funcionament, pues fa un, una tocada especial a, a la imatge i mm -hmm. a Clar, la banda de quan necessita en vos, eh, perquè és fonamental també, eh, mm. perquè estem parlant de, de, de passió, d'emoció, de sentiment de la Setmana Santa de, de Gandia. I clar, eh, ja veure la imatge eh, tan solemne de, de la processó en si dels confrares, però això acompanyat eh, per música, com puga ser el so de... I uh -huh. Música i cantera perquè pues, és un orgull tindre xiquets i, i xiquetes que en 7 i 8 anys ja estan volent tocar el tambor, com no, fills també de confrares, no? Sí. Eh, clar, pues, n'hi ha una cantera, si som ja 22 persones o 24 les que n'hi ha, pues, saber ja que eh, és sagrat. Esta part de la germandat està agradant mm. i, i la gent menuda està incorporant-se. Sí, això no va preguntar-te, perquè tu des de menudet en la germandat, eh, durant aquests anys, l'evolució positiva que ha experimentat la, la germandat? Sí, sí, perquè ja t'he dic, el sustentament, no? com en qualsevol lloc que es fa entre quatre persones, en aquest cas ja dic, afortunadament no són quatre, és una banda prou col·laborativa i són unes famílies les que fan el sustent, però clar, són 190 germans ja, pues, és una cosa 190. que no ens pot enorgullir perquè ja no són quatre, quatre famílies. Es tracta mm. de gent que va apuntant-se, gent jove que forma part d'aquesta banda, gent jove amb ganes de d'entrar i fer coses que és l'interessant, per això és Clar. saber que darrere n'hi ha un equip i n'hi ha molta gent espitjant, és més que interessant. Clar, I podríem eh, dir, assegurar que és, esa xifra de 190 anirà creixent. Sí, afortunadament any a any eh, va creixent. Mm -hmm. Podem dir que és una germandat que des de fa anys que el treball que està fent-se pues, va notant-se. No? Hi ha un mm -hmm. grup de joves que s'ajunten allà eh, en el local social que tenim, que està a la disposició de tot el món, pues poder fer veure simplement un partit de futbol allí en el televisor que tenim, a poder compartir qual vespre. Hmm. La veritat és que tot un luxe disfrutar-ho en, en família, eh, com els companys, companyes, eh, i nosaltres així en, ja ens agrada eh, celebrar aquesta declaració que encara està pendent, però nosaltres ja la donem perfecta, la declaració de la, de la Setmana Santa com a festa d'interès turístic nacional, eh, que s'ho mereix perquè estem repetint-ho i no ens cansarem de repetir-ho, que hi ha motius més que suficients, i suposo que tu d'això, Paco, seràs eh, molt conscient que motius hi ha més que suficients per a ser declarada... Hi ha motius per, per tradició, N'hi ha motius per que és per el mateix art de les, de les, imatges que tenim les germandats. Per la gent que arrastrem, eh, la setmana que complim en Gandia, bueno, més d'una setmana, no? però d'actes i, i com la gent i al carrer a la carrera, veure processionar, no? la qual ens no, ompli i crec, crec que toca ja. Crec ah. que toca ja que la Setmana sí. Santa ja sí, siga reconeguda, evidentment. No som una Setmana Santa gran, especial, com en, en altres llocs de, del territori d'Espanya, no?, però sí que tenim les nostres cosetes, les nostres provesons, la nostra palma, tenim el, el diumenge, com no, la Setmana Santa, pues, el, la passió que fem en Sant Anànsia. Sí. Sí. Hi ha una sèrie de coses que són nostres, pròpies, i que, sí, es mereixen ja que tinguin aquest reconeixement. Uh -huh. I, i, I saps, Paco, que d'això s'ha encarregat eh, encarrega vosaltres, totes les persones que participen de la Setmana Santa eh, sou els culpables de que arribi a aquesta declaració. Entre sí. tots, heu fet la... És l'impuls i il·lusió, sobretot pues, de, la, de la Junta, no? de, la, de, de la Germana, de, de la Junta de, de, de totes les germandats, però, clar, per què? Perquè amb les germandats, cada una dins, el que pot més, més, més el que pot menys, menys, sí. però tots aportem el nostre granet per a fer cada dia una Semana Santa pues, més digna i que s'obliga més Gandia i la platja del turisme que volem i que ens agrada que vinguin a veure com procedem. Sí. La veritat és es que eh, comentàvem d'aquestes particularitats de la Semana Santa de Gandia que eh, en, a lo millor en, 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 números no és tan gran com pugues ser en altres ciutats de, de l'estat espanyol, però <coughs> perdó, té les seues particularitats. Allà està també la visita sepulcri, que és un tret identificatiu de la Setmana Santa de Gandia. Sí, sí. Propi, propi, propi sí. d'identitat. És a dir, que sí que tenim actes sí. que històricament s'han pogut recuperar ara, ara, des de fa un 6 pac, alguns d'aquests actes com la visita, no? I, i, són nostres ho que no, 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 ha vingut de fora la Setmana Santa, nosaltres tenim nostra Setmana Santa, la tenim que explotar disfrutar-la i exportar-la mm. Perfecte, hem de posar allò al punt de final, Paco. Eh, tan sols eh, donar records a, a la germana, a la cambrera, que és eh, Teresa Sapena. Teresa Sapena, Sapena. que no ha, no ha vindre sí. i sí que m'ha dit que el que, és la que, sí, que més desitjaria ella era, seria que, evidentment, en el Sant Soterrament, no? però a banda d'això, el dilluns, en la nostra processó, que vingueren a, a compartir en ella el, sentiment que té per l'hermandat i l'orgullosa lo que processona. Doncs pues des d'ací, eh, una forta abraçada a Teresa Sapena, que com a cambrera, que ho disfrute com la resta de, de companys, confrares de la Germandat, de, en aquest cas d'oració de, de Jesús en l'Hort. Moltes gràcies, Paco. a per l'oportunitat de, de demostrar-nos. Perfecte. Posem ja el punt final a este nou magasin dedicat a la Setmana Santa de Gandia. Per aquesta part, no res més. Gràcies per la seva atenció. I ja sabem que demà, així estem, entre Safort, en el test de magasin especial Setmana Santa, a la mateixa hora els esperem.